Total, ja he anat passant al matí, són 2:45 i la veritat és que vaig a dinar ja perquè a 3:45 tinc sessió de làser. Aleshores, com que a les 7 he d'estar a Barcelona per l'últim maridatge, crec que agafaré el cotxe, aparcaré a les Fonts, aniré en ferros de les Fonts a Terrassa, aniré a la làser, que a més he de fer un reel, per tant, ara quan hagi dinat començaré a fer-lo perquè crec que la intro la faré aquí a casa. Després del làser ja aniré directament cap a Barcelona, crec que m'emportaré l'ordinador i tal, i faré feina. He escrit una pàgina i 2 frases, o sigui, això és el que he escrit en tot el matí, imagina't. Hi ha dies que s'escriu més, hi ha dies que s'escriu menys, jo això almenys no ho puc saber. O sigui, fins que no m'assec i em poso a escriure, realment no tinc ni idea si serà un bon dia d'escriptura o no. Estic una mica encallada amb un capítol, perquè, bueno, no sé si ho haureu vist, però els meus personatges, en general, si heu llegit Si un dia tu i jo, a mi és una cosa que m'agrada molt. O sigui, prefereixo més passar temps en la profunditat d'un personatge que en l'acció, val? Això hi ha gent que li agrada, gent que no li agrada, però a mi, com que jo, de moment, decideixo com faig les meves històries, doncs és una cosa que m'agrada. I ara mateix estic en un moment que he de combinar com acció amb el passat d'una protagonista i estic com una mica bloquejada. Que sé que sortirà, o sigui, sortirà, però sí que és veritat que em fa estar una mica neguitosa. De fet, aquesta nit he somiat, no que era la protagonista, no, sinó que estava immersa dins la història que estic creant. I m'han anat venint com idees, el cap no parava, tucu, i de veritat que he pensat, vale, has dormit però potser no has descansat, saps? Bueno, anyways, què hi farem? Per dinar, com que és d'horeta, i després també me n'he d'anar molt ràpid i tot, i no vull que em senti malament, bàsicament el que faré serà un gazpacho, bueno, aviam, no faré el gazpacho, ja m'heu vist, l'he posat de l'ampolla, jo el compro d'aquest al Valle, fresco, està boníssim, o sigui, boníssim, és que em prenc gairebé quasi cada dia. Em posaré un ou que estic pelant a dins, també em posaré cogombret, he comprat pa i potser me'n menjaré una mica d'humus i formatge, o sigui, una cosa molt bàsica, ja ho veieu, però és que no tinc temps ara mateix de posar-me a cuinar i tampoc em ve de gust amb la calor que fa, tampoc em ve de gust menjar plats calents, no. L'únic que m'entra és el gazpacho, us ho juro. Si voleu saber quin és el millor sac del món, són aquests cogombret minis, que jo ara aquests els he trobat a l'Ametller, però crec que hi ha molts llocs que els venen, amb hummus, o sigui, està boníssim. És el meu snack per excel·lència aquest estiu. Un 10. Bueno, doncs ja hauríem dinat i procedeixo a maquillar-me una mica perquè avui és d'aquells dies que em miro i dic està tot malament, o sigui, està tot malament. No sé, aquestes ulleres, aquesta marca, aquest gra, o sigui, tot fatal. Però bueno, és igual, no podem entrar en bucle perquè si no encara ens veurem pitjor. Per tant, em vaig arreglar una miqueta la cara, m'he posat ja protector solar, que me l'estic posant, evidentment, cada dia, i vosaltres també ho heu de fer. I ara, doncs, bueno, bàsicament em tapo una mica les ulleres, que ja són cròniques. O sigui, el de tenir el contorn dels ulls blaus, per mi és algo que em ve de família, he acceptat. I ja està, què hi farem? Vull dir, no vull romantitzar tampoc l'anar cansada per la vida, però és que tot i que ara és estiu i evidentment segueixo treballant i tot, perquè, bueno, quan ets autònoma, aquestes coses com que no pots parar, no? Però és igual, com que m'he dit a mi mateixa que puc afluixar una mica, que si al matí doncs dormo una mica més no passa res i totes aquestes coses fan que vagi més descansada, no? Doncs tot i anant més descansada, segueixo tenint ulleres igual. Vull dir, és que no se'n van. Per tant, ni idea. Ai, bueno, va, seguim. He estat una mica agobiada aquest cap de setmana i aquesta setmana passada, més que res perquè queden menys de 4 mesos, ja menys de 4 mesos pel casament, i tinc la sensació que tot i que estigui tot molt enfocat, o sigui, vull dir, el lloc es cuina allà, saps? Vull dir, això és una cosa que ja està feta. Després la papereria me l'estan fent. Bueno, que està tot començat però no tinc res com acabat, saps? I m'he com començat a agobiar del pal. I si el dia del casament no tinc les coses fetes, tal. I després hi ha una altra cosa,
que és que ara estic mirant com inspo, no? De coses, de dinàmiques que fan els nuvis durant el casament per fer-ho com més, jo què sé, a l'hora del convit, doncs, aviam, tipus lo del bingo musical, saps? Doncs coses així, que no volem fer un bingo, però volem fer alguna activitat. Bueno, el cas, com veieu, tinc el cap i vaig fent com d'un tema a l'altre. Però el cas és que he estat mirant la inspo. I arriba un punt que és com, a mi m'agobia perquè només ho podem fer una vegada, o sigui, només em casaré una vegada a la meva vida. I clar, si veiem una cosa que ens agrada moltíssim i ens hem casat, és com, joder, ho podríem haver vist abans. No sé si m'estic explicant, però ja m'enteneu, que és com molta pressió allò de dir, aviam, no ens imaginem el nostre casament com un dia perfecte, que tot vagi... No, simplement volem que la gent que convidem i tal, doncs ho passi bé, estiguin a gust, nosaltres puguem estar amb tota la gent que estimem, o sigui, això ho tenim claríssim. Però sí que és veritat que fa gràcia, no?, fer coses així com una mica especials, i és com, vols fer lo millor. Igual que escollir les cançons, això m'està passant amb les cançons. Tipus, la cançó amb la que entrarem, la cançó amb la que jo entraré a l'altar, la cançó, jo què sé, per ballar l'Íñigo i jo, només pot ser una. I clar, l'has d'escollir bé, perquè hi ha tantes cançons i, bueno, això és amb el que ha estat ocupat el meu cap últimament, anar pensant aquestes coses. A mi que no m'agrada gens pensar aquestes coses, saps? Però, bueno, què hi farem? Algú les ha de pensar i, evidentment, no les estem pensant, perquè si no les pensem nosaltres ja em diràs tu qui la pensarà. Una mica de coloret, com que després ja me'n vaig directe a Barcelona, doncs ja m'arreglo del tot i ja està. No sé gaire bé com enfocar el reel d'avui, col·laboratiu del làser, però bueno, alguna cosa farem. Ja m'he preparat, mireu que guai el conjunt. Això és del Desigual, això és de l'Stradivarius de l'any passat, em posaré unes sandàlies i ja estic vestideta, agafaré les coses i vaig a gravar la intro del vídeo del làser. A few moments later. Vale, ja m'ha passat el moment de... és que em fa molt mal. Ja m'ha passat el moment de cridar. Acabo de donar una patada al canto. És que crec que m'he trencat el dit del peu. Crec que m'acabo de trencar el dit del peu, em fot molt mal. Hòstia, li he donat una patada a una columna que hi ha a l'habitació. Déu meu, Déu meu, Déu meu. Mira, aquí hi ha el guix de la paret. Déu meu. Ja us explicaré si s'infla o no. Déu meu, Déu meu, Déu meu, quin mal, no m'ho esperava gens. Bueno, com he pogut, ja he gravat la intro. Anirem veient com evoluciona el meu dit del peu. És que, Déu meu, això em passa per fer les coses ràpid, amb pressa, pim, pam, pum. No, tio, un moment, calma. Però bueno, anem a aparcar el cotxe a les Fonts i vaig amb tren fins al centre de Terrassa. Us vaig explicant. Bueno, com que anàvem una mica de temps, he entrat a la casa de les carcasses i m'he canviat la funda del mòbil i l'he customitzat, mireu, aviam si trobo algun mirall per aquí i us ho puc ensenyar, però l'he customitzat amb la típica funda, perquè a mi m'agraden les fundes transparents, i venen com enganxines, mones, bueno, bàsicament he caigut, i m'he posat com una margarita, una beguda, i la meva inicial, i ja està, i ara me'n vaig coixejant cap al lloc del làser. Doncs ja he sortit del làser i he entrat aquí al Flying Tiger, o bueno, com li digueu, que és de les meves botigues preferides del món mundial. Soc incapaç d'entrar, o sigui, de fet, quan jo he vist la botiga i dic, entro, ja sabia que em anava a deixar pasta. Bueno, pasta que és molt barata, o sigui, aquesta botiga és realment baratíssima, perquè m'he comprat 2 llibretes, uns llapisos i unes pinces de cabell i només m'han costat 12 euros, que ja a molts llocs una llibreta ja et costa aquests 12 euros. Així que, perfecte. Vaig coixa, vaig sumament coixa, em fa un mal horrible al dit del peu, però bueno, veurem com avança. De moment, groc, blau o lila no se m'ha posat, per tant, veurem. I res, me'n vaig a... Bueno, justament ara m'està tocant el sol, perquè m'he fet per primera vegada el bigoti, amb làser, i m'està tocant el sol, que m'ha dit que no et toqui el sol, però clar, no porto crema protectora. Per tant, estic anant per les ombres, que m'ha dit, diu, aviam, a la llarga, si toqués molt el sol et podrien sortir taques. Ara perquè em toqui una mica el sol no em sortirà una taca. Però cada vegada més estic molt cuidadosa, curosa amb el tema del sol.
Per tant, doncs això, que l'estic liant ja al principi. Però bueno, me'n vaig cap a Barcelona, segurament m'asseuré, faré temps a alguna cafeteria mentre espero la Diana. I res, ja està, m'estic pixant. Si hauria d'entrar a algun lloc a fer pipi. Aviam si trobo algun bar. Bon dia! Ahir va anar superbé. Ja sabeu que quan fem el maridatge no gravo. I res, i avui és dimarts, a les 10 tinc una reunió a Sant Cugat amb una noia que obrirà un gym per dones i m'ho vol explicar i això. I res, ara aniré a treure el tor, esmorzaré i m'aniré cap a Sant Cugat. Anem a fer un pipí? Anem a fer un pipí? Anem, corre, anem! Vols menjar? Vols menjar? Corre! Té, mi amor. Me'n vaig cap a Sant Cugat. Sabi. Bueno, espero que s'escolti bé. Estem al cotxe de camí a Sant Cugat. Disculpeu que no us he dit res en aquest matí. Bueno, aquest matí són les 9:30, o sigui, tampoc és que hi hagi hagut gaire matí. Però, bueno, ahir va anar superbé el club de lectura. Ara sí que sí, hem finalitzat la primera temporada de Maridatge de llibres. Una temporada que, bueno, és que ni en els meus millors somnis jo m'hagués plantejat que anés com ha anat. O sigui, hem fet més d'una sessió per llibre. Bueno, increïble, o sigui, increïble. Hem conegut a gent xulíssima, hem visitat llocs molt guais també, o sigui, i només tinc ganes de començar la temporada següent, perquè us juro que, bueno, això m'ha omplert el cor. És un projecte petit, és un projecte amb el qual, doncs, ja sabeu que no guanyo diners, o sigui, vull dir, no m'hi guanyo la vida, però el fet de connectar amb gent que té les mateixes passions que tu, bueno, això m'ha flipat. I estic contentíssima perquè hem fet 6 mesos. 6 mesos es diu ràpid, però és mig any. No, és que no m'ho esperava. Xulíssim. Estic contenta, estic feliç. Superbé. Ai, qui m'ho havia de dir, la veritat. I després del club, un cop es va acabar, ahir era més en petit comitè, era la segona sessió, vam ser menys, a més era ja cap a finals de juliol i és normal que no s'omplís tant, no? Doncs la Guio, que és la sogra de la Diana, ens va convidar a sopar a prendre alguna cosa la Diana i a mi i vam estar una estona allà xerrant, prenent alguna cosa, la veritat molt bé. Què passa? Que vaig arribar tardíssim a casa, perquè després vaig haver d'agafar el tren, tornar, és una hora i vaig arribar tardíssim. Però bueno, ja he dormit les hores necessàries, tot i que me'n vaig anar a dormir molt neguitosa perquè és que ja fa 15 dies que el meu germà, o sigui, el meu pare i el meu germà pateixen de migranyes, ¿vale? Que molta gent diu, tinc migranya quan té mal de cap. Migranya és una malaltia, el que passa que no es tracta com a tal, i la tens o no la tens. O sigui, vull dir, jo, per exemple, jo tenia migranyes i de sobte vaig fer el canvi, no sé si el canvi hormonal té algun sentit, això que dic, és que no ho sé, però va ser fer el canvi i no n'he tornat a tenir, creu dits,
mai més. Vale? El meu pare ha seguit amb atacs tota la vida i el Gerard, o sigui, el meu pare té atacs d'aquells que t'has de tancar, que tens l'aura aquella, no? Que diuen que veus pampallugues, que vomites, que no, o sigui, ets fotosensible, tot això. Però el meu germà, bueno, el meu pare es pren una pastilla i al cap d'una estona és com que li passa, vale? Es queda una mica tontat la resta de dia, però li passa. I el meu germà, una cosa que no li havia passat mai, havia tingut atacs de migranya normals, però porta 15 dies tenint, o sigui, atac de migranya pel matí i per la nit, amb un mal de cap horrible. I ahir ja va ser el súmmum del súmmum, o sigui, tot això l'han portat a urgències perquè li... Que s'ha matat, Paco! Dic que tot això l'han portat a urgències perquè li facin un TAC, li han fet també una ressonància, no té res al cap, o sigui, simplement migranyes, té migranyes. Vam anar a parlar amb una neuròloga que va dir, doncs això, va dir que el problema era que la migranya no s'estava tractant, o sigui, no hi ha medicació com molt específica perquè no es tracta com si fos una malaltia, que és el que és, no? Aleshores, el Gerard està agobiadíssim, o sigui, ahir es retorçava de mal de cap, la meva mare enviant-me àudios en plan, és que tu saps què és tenir un noi de 25 anys dient-te no te'n vagis, sisplau, no te'n vagis, que m'estic morint, que em fa molt de mal. O sigui, ho està passant fatal, però fatal, i crea una impotència, o sigui, si em crea impotència a mi, m'imagino la impotència que li deu crear a mi mare, és que horrible. Aleshores, ahir a la nit, a l'Íñigo els va fer una recepta de diazepam perquè és relaxant muscular i vulguis que no, doncs també com li va anar bé, i el meu pare se'n va anar a les tantes a la farmàcia, li va donar, i està pobre, que ara se n'havia d'anar, bueno, ara a l'agost, els meus pares se'n van anar a Sant Petri i el Gerard se n'havia d'anar, doncs, 2 setmanes, que li feia molta il·lusió, sol a Platja d'Aro. Però clar, o sigui, és que no pot estar sol, perquè quan li passa això, o sigui, no se vale por sí mismo, saps? Aleshores, doncs, no sé què farem, no sé quin serà el plan final, no tinc ni idea, però, pobre, és que, a més, vull dir, jo l'entenc quan em diu, és que m'hagués agradat que m'haguessin dit que tinc alguna cosa, però que no pateixi, que es pot curar, que es pot arreglar d'aquesta manera, perquè m'han dit, no, tot està bé, o sigui, no hi ha res, no hi ha un focus que puguem arreglar i de cop ja deixis de tenir aquests mals de cap. És com, o sigui, per posar-vos un paral·lelisme que m'entendreu, quan nosaltres tenim la regla, a mi, per exemple, que em fa un mal horrorós, jo que he anat 50.000 vegades al ginecòleg, aviam si tinc endometriosi i alguna cosa tal, i sempre m'han dit, tot està bé, jo he sortit de la consulta amb ràbia, de dir, com pot ser que em diguis que tot està bé? No, no està bé, hi ha alguna cosa que està malament perquè aquest mal no és normal. Doncs entenc quan el meu germà em diu això. Però bueno, espero que li vagi... O sigui, ara portava 2 dies sense tenir cap atac i ahir va ser l'atac més bèstia que he tingut mai. Però em fa una llàstima perquè s'ha passat tot l'any corrent a treballar com un... Bueno, és que té un sentit de la responsabilitat super desenvolupat, és increïble. I ara, les 2 úniques setmanes que no se'n va ni de viatge, que anaven a Platja d'Aro, allà amb els seus amics, està com tranquil, està així. És que no hi ha dret, tio, quina ràbia. Però bueno, per això us dic, no sé què acabarem fent, no sé si els meus pares marxaran, potser se n'aniran amb el Gerard, és que no ho sé, no tinc ni idea. Així que ja ho veurem, suposo que ho veureu vosaltres quan gravi el vlog, si els gravo des de casa meva, si els gravo des de casa dels meus pares, ja veurem. Però bueno, em sap, o sigui, em fa super de ràbia, em sap molt de greu. Hi ha coses que creen com allò de dir, tio, hi ha gent dolenta que no li passa res, o sigui, no li vull mal a ningú bo, evidentment, però hi ha gent dolenta que no li passa res. Doncs que li passin aquestes coses a la gent dolenta. No. Pimba. Què hi farem? Bueno, doncs ja està, ja m'he reunit amb ella, ja m'ho ha explicat tot. Estic anant a buscar el cotxe, que l'he hagut d'aparcar a la Quinta Chimbambo. Me'n vaig a casa dels meus pares a veure com està el Gerard, perquè, bueno, mentre veníem amb cotxe m'ha trucat la meva mare, plorant, perquè ella ho passa fatal. O sigui, clar, jo no soc mare, però suposo que quan tens fills i veus que ho passen malament, tan malament com ho està passant el meu germà, et deu crear una impotència i tal. I aleshores m'ha trucat la meva mare que el Gerard tornava a estar igual i dic, és que no pot ser, o sigui, com pot ser? Per tant, me'n vaig cap a casa dels meus pares, a veure-la ella, a veure el meu germà. I res, us vaig dient, em sap un greu, pobra, us ho prometo, Ara comença a picar ja la calor, són cap a les 11, mira, a les 11 en punt. I comença a picar la calor. Ja torno a ser a casa traient el Tor, no he gravat res perquè el meu germà pobre estava allà a l'habitació, he estat una estona amb ell, he estat amb la meva mare, Tor, i no era plan de posar-me a gravar, pobre, amb el meu germà passant una mala estona, no? Doncs ja està, ja estic aquí i ara faré feina, dinaré i seguiré fent feina, bàsicament.
Perdoneu que ha sigut arribar a casa i no us he dit absolutament res, m'he posat allà amb l'ordinador a fer feina, estava editant ara amb el mòbil un vídeo que vaig anar a fer al Palau Robert d'una exposició que es diu Tecnologia Invisible, que és publicitat, i l'estic acabant d'editar, de fet no he acabat, i he demanat Globo de l'Ametller perquè el tinc a la Quinta Chimbamba, i clar, no és que no hi podia anar perquè havia de fer feina. Tot el que he demanat, i més que res perquè no tenim res a la nevera, vale? I havíem de passar aquests últims dies aquí a casa i no hi havia res. I he demanat doncs una truita, bueno, us ho ensenyo, va, anem a fer un unboxing, tot i que estic molt enfadada amb l'Ametller, però molt enfadada. Us explico, havia trobat, és que de la marca Ametller, vale? A més no els puc trobar enlloc més perquè eren de la marca Ametller Origen. Doncs havia trobat una granola, un muesli, no sé, crec que es deia musli, però bueno. A més, o sigui, és que increïble. El feien de 4 varietats, vale? Un de xocolata blanca i chia, un de cúrcuma i no sé què, no sé. El cas és que el que a mi m'agradava, que era de cacau i crema de cacauet, increïble per posar amb el iogurt. I a més, crec que us n'he parlat, o sigui, crec que en aquest canal de YouTube s'ha parlat d'aquesta granola perquè a mi, per mi ha estat una obsessió. Doncs l'han deixat de fer. Què vol dir que l'hagin deixat de fer? És que no m'ho explico, o sigui, no ho puc entendre. Per mi això ha sigut un cataclisme, o sigui, no. I el dia que vaig entrar i dic, no em deixa demanar-la, que raro. I després he anat presencialment als diferents ametllers i que no la fan. Que no la fan perquè jo crec que és com que venen aquesta, que és de Better, deuen tenir com una espècie de contracte o alguna cosa, perquè just en el lloc on hi havia la meva granola preferida, ara hi ha això. I no és el mateix, senyors. O sigui, a mi aquesta gent no em paguen, vale? Vull dir, no he fet mai cap col·laboració amb ells. És una cosa bastant sacota, O sigui, vull dir, clar, ho vaig comprar, a part de cara, ho vaig comprar, sí que és un 10, en el sentit que no porta, o sigui, només porta avena, dàtil, avellana i cacau. Un 10 perquè no porta afegits ni res d'això. Però no és el mateix, I el de l'Ametller també portava molt poca merda, o sigui, per no dir pràcticament res. Tot el que ho han deixat de fer. Una crida. Sisplau, que torni. Tot i estar enfadada amb l'Ametller, us faré una mica d'unboxing. Veureu que hi ha moltes coses d'aquestes ja preparades perquè aquests dies, o sigui, no ens ve absolutament gens de gust cuinar. Ja us vaig dir jo ahir que si pogués només m'alimentaria a base de gaspatxo, però no puc perquè no puc, o sigui, vull dir, necessito més nutrients al meu cos. Aleshores, he comprat una truita de carbassó, que sempre va bé, les de l'Ametller estan boníssimes. Tires de pollastre al curri, que les faig amb l'air fryer amb una mica de flus d'oli, també increïbles. Aquest plat preparat que m'agrada molt, que és hamburguesa de pollastre amb verdures. Formatge de cabra al natural, o sigui, no és tipus el ruló de cabra, sinó que és formatge fresc, però de cabra. He comprat cues de llangostins, que així com per fer una mica la paella, per posar amb mango, amb alguna amanida i així, doncs també estan molt bones i són molt sanes. He comprat... És que l'he vist i no m'he pogut estar. Mira, me'n vaig a menjar un tros. Es diu tête de moine, és aquell tipus de formatge que, és que a mi em recorda molt els meus avis perquè sempre allà a la Masia de l'Empordà posaven, o sigui, hi ha com tota una màquina que tu gires i fa com la flor aquesta, vale? I vaya obsessió, o sigui, jo amb aquest formatge tinc una obsessió. I l'he vist i he dit, pues me lo voy a regalar para el cuerpo, porque, ¿por qué no? I bàsicament, una flor per ti. Un 10, tinc gana. Amazing. Seguim. Cireres, la meva fruita preferida per excel·lència. Aquesta vinagreta, perdoneu. Aquesta vinagreta de mel i mostassa, que és un 10, si no l'heu provat, proveu-la, està boníssima. Ja sabeu que aquesta és una casa de formatges, pel que sembla. Bé, feta per posar les amanides i formatge que en aquest cas crec que no he comprat el que sempre compro, sinó que he comprat formatge de cabra baix en sal. No és el que compro normalment, però com que a l'Íñigo tampoc li agrada la sal, ja va bé. Això per una banda. I després, per l'altra, què hi ha aquí? Tomàquets, diversos tipus de tomàquets, que és que l'altre dia la meva amiga Andrea ens va portar tomàquets de l'hort de la seva àvia i us puc assegurar que és que no tenen res a veure que amb els tomàquets que venen a l'Ametller ni enlloc. Kiwis, ja sabeu que per mi són la meva medicina, aquests kiwis grocs, que els deixarem aquí. I després, 2 albocats, que els posaré a la nevera perquè estan forces madurs. Ceba caramelitzada, que està molt bona per posar així l'amanida, li dona un toc dolcet increïble. Això ho heu de provar, tinc aquí el de cirera, l'altre dia vaig provar el gaspatxo de maduixa, he provat el de cirera és una cosa increïble. I el gaspatxo
de poma i alvocat, que jo em pensava que aquest any ja no el feien perquè no hi era, i avui sí que hi era, doncs és increïble. O sigui, està boníssim. Poma verda i alvocat. I una bitxissuàs, que així fresqueta doncs també entra. I aquesta és la meva compra. Pam, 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 pam. Vaig a acabar d'editar el vídeo i a fer el dinar, que crec que menjaré una amanida, bàsicament. Yo de Indonesia he bajado a comprar jamón, gazpacho, huevos y... Què, Tor? Ens hem posat aquí com dos reis, aquí amb l'ordinador, el llitet, que s'està fresquet amb l'aire, i anem a fer feina. Per fi! Ja tenim l'Íñigo aquí, que m'ha vingut amb un paquetito del Zara. Digues hola, que ara fa molt que no et veuen. Com estem? Acalorats. Què hi ha el papi? Què passa? Digues hola, tu ja has sortit. Aviam. El tema és que la meva mare va fer un loquet amb un conjunt tipus xandall moníssim del Zara. I jo vaig dir, el necessito a la meva vida, perquè la meva mare m'acaba d'influenciar. Arroba Bibi... Tu creus que has d'anar amb calçotets per les meves nenes? Bueno, anyway. Vale, doncs mireu, és aquest tipus de dessuadora així com de punt, que jo crec que per aquest cap de setmana que anem a Donosti i tal, pues bien. Bueno, una bàsica. Ai, se m'ha enganxat. Què? No. Un Xector. Una bàsica del Zara, moníssima, bàsica. I els pantalons, que és el més cuco que s'ha vist en aquest món. I tot combinat amb les Converse. M'he agafat la L perquè em feia angúnia, o sigui, només hi havia S, M, L, i vaig dir, abans que em vagi petit, m'agafo la L. Tan, tan, tan! Que mono, no? Que mono! Ah, i aquí estic fent un post per maridatge de llibres, que m'està quedant xulo, la veritat. Xulo, xulo. Hola. Hola, tu. Què fas, tu? No, facis aquesta cara. We need it. A més, ets tu que la vols comprar, no? No, clar que no. Però si m'ho has dit tu. Home, perquè callis. Si no et faig la concentrada. Doncs ja estaríem ready. Aquesta és la samarreta que m'he comprat al Zara, que m'encanten les samarretes d'aquest tipus. I aquí porto una mica de vermutillo per fer amb les nenes. Et quedes sol? Bueno, amb el tot. Et trobo a faltar. Cuideu-vos. Adiós! Anem a casa de la Sara, que s'ha traslladat amb els seus pares i mai hem estat en aquella casa i avui hem pogut coincidir totes les nenes del grup. Ella ha estat doncs gairebé mig any a Nova Zelanda, Filipines, Vietnam, tot per allà. La Mar se'n va d'aquí 2 dies a Filipines i així fem una quedada abans de començar l'estiu i que cada una se'n vagi. O sigui que em fa molta il·lusió. Bon dia! Són les 8 de dimecres i avui m'ha costat molt aixecar-me. O sigui, bueno, ho acabo de fer, però vaya pintes, Aquí ja tenim una confiança estupenda, perfecta. Però tio, no sé, estic molt cansada avui. He d'editar un vídeo ara que he d'entregar aquest matí i m'agradaria començar a editar també el blog de YouTube. Per tant, tenim feina. Bueno, i escriure, el que vaig escriure al fornet en paper, m'agradaria també passar-ho a l'ordinador i modificar 4 coses. Bueno, 4 coses, més que 4. Però bueno, és dimecres, ens n'anirem a Barcelona a dinar a casa dels meus avis i a més he de passar per la botiga on m'he anat a fer les sabates de núvia, que encara no les tenen, però a que me'n deixin unes més o menys iguals, o sigui, pot ser que me'n deixin unes de fúcsies, no ho sé, però amb el mateix taló, perquè demà tenim la primera prova del vestit. Bueno, és increïble, és increïble. Així que, first things first, coffee. Que no gli importa del futuro, un robot,
un lottatore di sumo, uno spaccino in fuga da un cane lupo, alla stazione di volo, una gallina dalle uova d'oro. Però non sono nessuno, non sono nato con la faccia da duro, ho anche paura del buio, se faccio a botte le prendo, così mi truccano gli occhi di nero, ma non ho mai perso tempo, è lui che mi ha lasciato indietro. Vivere la vita è un gioco da ragazzi, me lo diceva mamma ed io cadevo giù dagli alberi. Quanto è duro il mondo per quelli normali che hanno poco amore intorno o troppo sole negli occhiali. Volevo essere un duro che non gli importa del futuro, no, un robot, medaglia d'oro di sputo, lo scippatore che Vídeo entregat, tots els vídeos de dilluns del blog passats a l'ordinador. M'hagués agradat avançar una mica més, però no sé què passa, que quan tinc pressa tarden hores en descarregar-se els vídeos i passar-se a l'ordinador. Però bueno, aquest ja és un altre tema. Vaig a dutxar-me, em dutxaré el cos perquè aquesta tarda crec que vull entrenar, perquè sí, no he entrenat ni dilluns ni dimarts, per tant avui toca. I aleshores no tindria sentit que em rentés el cap ara, ja ho faré demà, perquè demà vaig a Barcelona a entrenar amb el Dani. Total, que em dutxo el cos, em poso algo fresquet, trec el torn i cap a Barcelona a buscar les sabates, a buscar les sabates. Ja estem canviadetes, m'he posat aquest vestit i un vestit de flors. Bueno, no és primavera, és estiu, però bueno, anyway. Vestit de flors, m'he maquillat una miqueta, anem a treure el torn perquè se'm farà tard i no volem. Anem a donar-li una volta i som-hi cap a Barcelona. porta portese, la gazza ladra che ti ruba la fede. Vivere la vita è un gioco da ragazzi, me lo diceva mamma ed io cadevo giù dagli alberi. Quanto è duro il mondo per quelli normali che hanno poco amore intorno o troppo sole negli occhiali. Volevo essere un duro, però non sono nessuno. Cintura bianca di giuro, invece che una stella, uno star. I girasoli con gli occhi Bocio, hanno detto stai attento alla luce, e che le lune senza buche sono fregature, e che in fondo è inutile fuggire. Hello, ja estic a casa, ja he tret el torn, que feia una calor, ara mateix són les 4 i pico, està aquí, estirat, tombat, i jo m'he assegut al... Joder, i jo m'he assegut al lloc de parlar amb vosaltres, que és aquest lloc d'aquí, que us deixo aquí. I, mireu, us volia ensenyar els 2 llibres que em vaig comprar a finals de setmana passada a la llibreria La Impossible, que, si no m'equivoco, està al carrer Provença. Vaig entrar-hi i vaig veure, en primer lloc, aquest, que potser us sona perquè l'heu vist en castellà. Jo a l'Instagram no el paro de veure en castellà, que és tot blanc, com amb unes estàtues, bueno, no ho sé descriure gaire bé, però per allà va el tema, val? I quan vaig veure que el tenien en català, vaig dir, tate, me'l compro. Es diu L'estiu que la mare va tenir els ulls verds, d'una escriptora romanesa que es diu Tatiana Tibuleac. No sé si es pronuncia així, d'acord? El cas que me'l vull llegir és un llibre que diuen que és d'orillo, vale? Que a vegades ens pensem, no, és que diu estiu al títol, segur que és super estiuenc, i no sé què considereu vosaltres un llibre estiuenc, però perquè a mi, per exemple, per llegir a l'estiu m'agraden molt els totxos, allò que dius, em dura tot l'estiu, me n'emporto a la platja, tal. Però bueno, que és igual, que no és un llibre fresc, que és el que molta gent considera una lectura estiuenca. Perquè diuen que és bastant dur, va sobre la maternitat, està fet des de la perspectiva d'un fill, no sé si la mare és absent, no tinc ni idea perquè no m'he llegit ni la sinopsi, d'acord? Però bueno, aquest llibre, que potser no me'l llegiré aquest estiu, sinó a principis de tardor, ja veuré. I després, un llibre d'un escriptor japonès que es diu Satoshi Yagisawa, Els meus dies a la llibreria Morisaki.
I és que a mi hi ha un tema, que és que estic començant a llegir literatura coreana i japonesa i m'agrada molt perquè els encanta parlar de llibreries. O sigui, els encanta fer llibres parlant de llibreries. No sé per què, però em trobo aquí dins com una literatura super calmada, molt diferent al que estem acostumats nosaltres. I la veritat que em va agradar molt, perquè, us ho dic perquè un llibre que em va deixar la meva àvia, espereu que ara us el porto, és aquest, que em va agradar moltíssim. De fet, aquest no és japonès, crec que és coreà. Sí, Seul, que es diu Bienvenidos a la libreria Hyunam-dong. Hyunam-dong. I em va agradar molt també, perquè doncs, parla d'una noia que és com que ho deixa tot i decideix obrir una llibreria d'autor i super, o sigui, em va flipar, em va encantar. Sí, no perquè hi hagués molta acció, de fet a la protagonista no passava res, simplement explicava doncs, les coses que feien a la llibreria, pensaments i de més, però em va com agradar aquesta calma, saps? Aleshores, doncs, bueno, me'n vaig comprar un per l'estil i ja està. Aquests serien els 2 llibres que em vaig comprar l'altre dia, La Impossible. Tinc un atac de calor, ara mateix, que no us ho explico, o sigui, horrible, vale? Tinc l'aire posat, però no sé jo si ens en sortirem d'aquesta, perquè és horrorós. El plan de la tarda, bàsicament, és esperar l'Íñigo, que deu estar al caure d'aquí 20 minuts o així, i anirem al gimnàs, però més de cara al vespre, i per tant, ara aquesta estona m'agradaria acabar de passar els vídeos del mòbil a l'ordinador i començar a editar una mica de vlog. Segurament faig això. Tinc una nyonya a sobre, però no sé si fer-me un altre cafè, perquè ara mateix ja estic molt al límit del moment en què em senta bé la cafeïna com per poder dormir després, saps? No sé què fer. Bueno, aquí estava acabant de passar coses a l'ordinador i crec que toca banyera. Anem a banyar? Vols que anem a banyar? En realitat no tens ni idea de què significa, simplement m'has vist entonant-ho d'aquesta manera i et penses que és algo divertit. Anem a la banyera! Què dices, Loki? Aquí tenim les coses del Thor. Quin utilitzarem? L'antiparasitario, ¿vale? I aquest quin era? El de caspa. A veure. Hem de banyar, Thor. No t'agrada? Va, a la banyera. No vol. Iupi! Si està calenteta, ara ja està bé. Està bé. Caricietes, són caricietes. Molt bé, qui serà el gos més net del barri? T'està vigilant molt atentament. Ui, què és el que menges? Perquè ell també vol, però ara em toca a mi. Home, ja ha tingut un palito. Ja m'arreglo del tot i ja està. No sé gaire bé com enfocar el reel d'avui col·laborant. Ens n'anem al gym. Parlo fluixet perquè l'Íñigo està allà, potser l'escolteu, fent una classe. Així que, o sigui, no vull dir donant la classe, sent el profe. Estic sola al gym, m'encanta! Tin, tin, tin. Here we go. Chest lifted. Stretch those legs. This is 2.
president Salvador Illa s'ha referit al fre del PP al Consell de Política Fiscal i Singapur. Amb aquest viatge, el president busca acords... 205 amb 50. Us porto les llibretes, són les vostres valoracions de part les meves. Bon dia, ratolis! Mireu, no he anat entrant a Barcelona al final perquè quan m'he despertat amb molt mal de cap i he dit tu, descansa una estona més i després cap al migdia aquí a casa ja faràs una mica de bici, li he dit al Dani i ja està, així que aprofitaré per fer feina aquest matí. El Tor encara dorm allà. Aviam si es desperta aquí una estona, no sé si esmorzar o esperar-lo per treure de passejar. Ara veurem. Anem a fer un pipí? Anem! Casa nostra és un lloc tan especial, d'un jardí petit i és davant un llac. Veig els nens jugar al mig del menjador, la nua sota el vent, jo menjo uns albercocs i tu ets ahí al jardí, al fons que estàs llegint i els últims raigs de sol abans sigui de nit, que escriure quan estic content és difícil però important, tot és com havia de ser, tot és com ho vam pensar. Quan arriba el moment, res funciona com l'amor amb el temps, també s'enfonsa. Amor meu, què ha passat? On és la vida que potser estimar? Era mentida, era mentida, era mentida. He estat tota aquesta estona fent feina allà amb l'ordinador, el Tor m'estava controlant, s'ha acabat també el rentavaixelles, després tornaré a ordenar les coses. Odio treure les coses del rentavaixelles, potser és el que em fa més pal de los quehaceres de la casa. Ja m'he canviat, de fet m'acabo de canviar, o sigui, he tingut el morro d'estar fins ara, que són les 12:30, en pijama. Però bueno, com que estava a casa i teletreballant des de casa, no passa res. M'he canviat perquè anirem a treure el Tor i aprofitant que ja tenia el cabell brut, que hi vaig entrenar, no me'l vaig rentar, que aquest matí havia d'anar amb el Dani i al final no hi he anat, doncs aniré a rodar una mica amb la bici a baix al gimnàs. I així després ja em dutxo, dinem i acabo de fer feina abans de marxar cap a Barcelona. Tor, anem a fer un passeig! Anem a fer un passeig! Anem. They say it's a matter of time, 1,000 days and the sun won't shine before I come back to you. Doncs aquí tindríem el dinar. Aquest és un dels gaspatxos freds de l'Ametller que us vaig dir, que és del Bocat i poma, està boníssim. I m'he fet una truita molt poc estètic, amb una mica de tomàquet, feta i una mica més del Bocat. I em posaré aquí davant de l'ordinador i seguirem. ¿A que sí, mi amor? Bueno, lo que les decía es que son los últimos pedidos hasta febrero porque quiero ahorrar. Yo quiero hacer mucho shopping en Japón. Entonces, vamos a mantener la tarjeta en la cartera. Ja he dinat i faré el segon i últim cafè del dia, que me l'he fet amb gel. No sé per què al matí quan esmorzo, encara que sigui estiu, mai me'l faig amb gel, o sigui, és algo que no. Però després, al migdia, o si me'n faig un a mig matí i tal, aleshores sí. No sé per què, o sigui, és una mania. I ja està. M'he posat el cabell com un gel de Got to Be, que és pels rissos, i no sé jo si em quedarà el cabell gaire bé, justament avui, que em vull veure guapa perquè me'n vaig a fer la prova del vestit de núvia. Vale? O sigui, per què sóc així? Per què? Estic obsessionada amb el YouTube de la Carlota Madrigal. O sigui, obsessionada! M'encanta aquesta noia, lo natural que és, lo simpàtica que és. M'encanta.
estic supercontenta perquè he acabat d'editar dilluns, dimarts i dimecres i avui és dijous, per tant, encara no he passat els vídeos, però ara passaré els vídeos que tinc fins ara de dijous i així ja el podré començar a editar i potser el puc penjar demà, perquè demà vull començar a gravar vlog una altra vegada que seran dels nostres dies a Donosti, pel nord d'Espanya. Per tant, estic super on time, estic molt contenta, a més són a les 3:40 i anem molt bé perquè hem de sortir de casa a les 5. Ja estic dutxada, em maquillaré només una mica, així que perfecte. I ara us volia ensenyar les sabates que vaig anar a buscar i ara us ho explico un moment. Acabo de... És que tinc aquí darrere l'ordinador, que veig que s'està exportant una cosa i l'he de guardar. I parlem. Ahir ja ho vau veure, vaig anar a buscar unes sabates al tocador de la nòvia a l'atelier de Jordi Anguera, crec que es diu Jordi Anguera, que comparteixen amb el tocador de la nòvia. Aleshores, mireu, no són les meves, ¿vale? O sigui, les meves s'estan fent perquè el guai que hi ha allà és que hi ha tot tipus de sabates, o sigui, tots els models que et puguis imaginar, més altes, més baixes, tapades, obertes, amb sivelles, o sigui, de colors, de 50.000 maneres, ¿vale? El cas és que jo no les volia gaire altes perquè no estic gens acostumada a caminar amb talons, per tant, pel meu casament no volia sentir-me rara i impostada, ¿vale? El cas és que les meves s'estan fent perquè les vaig personalitzar i les vaig fer d'una altura determinada, tancades de davant i tal, però per fer-me la prova del vestit avui les necessitava. Així que em van deixar aquestes. Ai, em van deixar unes mitges també per aquí, perquè són noves, i em van dir, vigila. Vale, em van deixar aquestes, bàsicament, que són de la mateixa alçada, però obertes, vale? Les meves seran tapades, o sigui, perquè és novembre i això, i no volia anar amb el peu obert. I, pues res, això, que m'han deixat aquestes sabates per avui. Estic molt nerviosa, espero que m'agradi el vestit, perquè clar, o sigui, realment no l'he vist jo el meu vestit, només és la imatge del primer dia que vam anar i ara ja l'han fet. I a veure, o sigui, quins nervis, de veritat, quins nervis. Aviam què tal va aquesta tarda. Jo espero que vagi bé de tot allò que us vaig explicar, que no hi hagi problemes, si no ja us ho faré saber. No patiu, d'això no en tingueu cap dubte. Però bueno, aquí tinc les sabates, no me les oblidés, perquè si no ja tindríem el show muntat. I en menys d'una hora surto de casa. Quins nervis, quins nervis. Ok, ha arribat l'hora de canviar-nos. Jo tenia en mente posar-me un vestit. Perquè com que anem a provar un vestit, doncs anar allà amb un vestit moníssim, amb unes sandàlies. I és un vestit que em vaig comprar a l'Stradivarius l'any passat. Jo en aquest vlog heu caigut 50.000 vegades. Aviam si us aguanteu una mica, perquè és que si no... Bueno, que és igual, estic nerviosa. Respiració de calma. Buda, vine a mi. Taran. Bueno, que és igual. Que em vaig comprar un vestit a l'Stradivarius que he portat molt poc, cosa que no sé per què he portat tan poc, perquè em sembla moníssim. Així que ens el anem a posar perquè crec que és perfecte per l'ocasió. És la primera idea que tinc, Si veiem que no em queda bé, doncs el canviarem i posarem una altra cosa. La putada és que... vale. Aviam. O sigui, molaria molt poder anar amb sostens. Aquí hi ha una cremallera. Vale. Aquest és el vestit. Aviam, però els sostens es veuen. Un moment, anem a mirar el mirall. Ok, de moment me l'he posat sense sostens perquè es veien i la veritat que no m'agradava, però no sé si m'acabo de sentir còmoda anant free de nipple, bàsicament. Per tant, em maquillaré aquí a casa, m'estaré uns quants minuts fent cosetes, i si veig que no, doncs em posaré el bandó i ja està. I als peus em posaré les meves super sandàlies. Ja estaríamos bien chamaquita! Em sento super guapa! Vale, m'he deixat cabell al natural. Podria estar fins i tot més natural, el que passa que al final se m'ha com baixat una mica, però bueno, és igual. Jo és que tinc el cabell molt ondulat, el que passa que vaig agafar la mania de planxar-me'l i mireu el que passa. Vale, m'he posat aquest vestidet i crec que aniré sense sostens, o sigui, sí, crec que em noto còmoda, al final vull dir, estan bé, no? Ja està. Xispoon! I ja està. Nervis. Ara sí que sí, ja estem preparades i ens n'anem cap a Barcelona. Estic molt nerviosa. Bé, ara ve el papa i et traurà, vale? Que fa molta calor ara fora. Desitgeu-me
tota la sort del món. Bueno, si veniu amb mi. What? When I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. For your love I will go far, I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you. Our love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you. When I'm happy. És descafeïnat, però necessitava algo fred. Ja estic arribant a la botiga. Bueno, encara queden uns quants carrers, estic una mica nerviosa. He quedat allà amb la mama, que ella també ha baixat una mica més d'hora perquè havia de fer un recado. I ja està, estic suant com un pollastre. O sigui, jo crec que quan arribi els diré, noies, un moment, necessito 5 minuts per deixar de suar, perquè vaya tela. No sé per què estic vermella. No tinc ni idea, potser és de la calor, perquè el sol en principi no m'ha tocat avui, ni ahir, ni abans d'ahir, o sigui, ni idea. Ai, calma. Estic aquí amb la meva estilista de confiança. Esparrufada, suada, com... Bueno, sí, però vas moníssima, s'ha de dir, s'ha de dir. I suposo que... Sí, bueno, jo vaig igual, És estiu i unes temperatures brutals. No sabem si ens deixaran gravar. Bueno, el vestit segur que no el veureu, perquè no vull que el vegi absolutament ningú, però les reaccions o alguna cosa ja veurem. Ara mateix estic dins del meu vestit, o sigui, increïble. És exactament el que la meva mare i jo teníem al cap. M'estan fent el baix ara, però clar, evidentment m'esteu en aquest primer pla preciós de la meva cara, perquè no us el penso ensenyar, no ho veureu fins al dia del casament. Però o sigui, super, i a més com que és un vestit senzillet, ja està tot fet, o sigui, està tot, hem retocat 4 coses que estaven, però ja està, és que és fort, és fort. M'encanta, o sigui, m'encanta. Ho teníem aquí i ara ho tenim aquí. Ja està. Bueno, nenes, estic contentíssima, o sigui, és una cosa que no sé explicar perquè, clar, vull dir, és la primera vegada que ho visc, però el fet de veure materialitzat el que jo tenia al cap, la veritat que és, o sigui, una tranquil·litat, un descans, i estic com, o sigui, el que més m'agrada és que, a part d'un vestit que m'agrada, que jo trobo que és molt bonic, evidentment, perquè és el meu, però ja m'enteneu, serà comodíssim, perquè jo me l'he provat i em podia moure les mànigues i, no sé, crec que és el meu vestit, o sigui, no m'imagino de cap altra manera. I res, que estic molt feliç, són les 8 i pico de la tarda, ja del vespre, i me'n vaig cap a casa, que l'Iñigo està allà amb el Tor, soparem alguna cosa i demà a primera hora marxarem cap a Donosti. No sé si volem sortir cap a les 8 o així. He de fer la bossa, que no la tinc feta, per tant estaria molt bé que la fes ara. I ja està, demà al matí crec que obriré un altre blog perquè, bueno, vull penjar aquest de dies normals i Donosti, que serà doncs el que farem aquestes vacances. Bàsicament no farem res més a part d'aquest viatge, aquesta escapada de 4 dies. Així que res, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta aventura del vestit de núvia i tot. I res, estic feliç, o sigui, és que estic molt contenta. De veritat, o sigui, molt feliç. Bé, que bé. I a més, una tranquil·litat, perquè vull dir, amb aquella com mini enganxada, bueno, ja sabeu, no hi era, o sigui, vull dir, hi havia unes noies maquíssimes, o sigui que tot un 10. Un 10. I res, que vagi bé, ens veiem a la pròxima, us estimo molt, gràcies per ser-hi sempre, i res, que tingueu bon estiu, bueno, bon estiu, és que en realitat demà estaré parlant amb vosaltres una altra vegada, per tant, però bueno, que vagi molt bé. Us estimo, adéu!